Bon dia, així és, efectivament. Continua a hores d'ara la compareixença de la presidenta del govern, Francina Armengol, aquí al Parlament de les Illes Balears. Ja ha clos el seu discurs i ara és el torn d'escoltar els diferents grups parlamentaris. Durant poc més de tres quarts d'hora, la màxima mandatària balear ha explicat perquè el seu executiu no ha complert amb el límit de dèficit establert per al tancament de l'any 2015, superant pràcticament el doble la xifra imposada per l'executiu central, situada en el 0,7%. Francina Armengol ha assegurat davant els diputats i diputades d'aquesta cambra autonòmica que el seu executiu compleix amb els compromisos. De fet, ha assegurat que s'ha complert amb la xifra que va donar la consellera Catalina Cladera al començament d'aquesta legislatura, que es tancaria l'exercici amb un límit de dèficit de l'1,51%. Després ha fet referència a l'herència, una herència enverinada. Després de quatre anys ha manifestat de no haver reclamat res a Madrid i d'haver fet importants retallades en matèries especialment com sanitat o serveis socials. Finalment, la presidenta del govern ha lloat, ha posat en valor les mesures de rescat a la ciutadania que s'han posat en marxa en aquests nou mesos de govern. És evident que els comptes públics han de mantenir un equilibri. Ara bé, no estic d'acord ni amb el percentatge de compliment ni amb el tempo que se'ns imposa. És escandalós que avui el ministre Montoro digui que per cobrir el dèficit que ha creat Espanya haurem de fer més retalls a les comunitats autònomes. A quin costat estan vostès? El del senyor Montoro o el dels ciutadans de les Illes Balears? Una compareixença que es produeix a petició del grup parlamentari popular, una formació política que juntament amb Ciutadans han criticat aquest augment del límit de dèficit en què ha tancat les Illes Balears aquest any 2015. Asseguren que és fruit d'una gestió ineficaç per part dels números d'aquesta comunitat autònoma, per part de l'executiu d'Esquerres en aquesta comunitat autònoma i a més per no voler impulsar mesures de reducció de l'administració autonòmica. Els partits que donen suport al pacte de govern han lloat la gestió precisament efectuada pel govern de Francina Armengol en aquests nou mesos de govern. Evidentment sí que creiem que el que és el dèficit aquí, el dèficit concret de la comunitat, és un dèficit que ha crescut també d'una manera completament desaforada. Donarem més dades que ella ha amagat en aquesta ciutadania. Evidentment això no agrada en aquesta presidenta i haurà de tirar d'herència. Però vull recordar que avui és ella que s'examina pel seu dèficit, perquè la previsió de dèficit en el Partit Popular era d'un 1%. La que ha passat d'un 1% a un 1,51% està Francina Armengol. El PP el que vol és continuar amb aquest compliment estricte del dèficit perquè continuï les retallades, perquè continuï l'austericidi, que és una cosa que nosaltres sempre hem dit que va en contra dels interessos de les majories socials i de la ciutadania que tan fortament han patit les polítiques retalladores del Partit Popular. Al principi de legislatura, la consellera d'Hisenda, senyora Cladera, ja va anunciar que les previsions seria tancar aquest any amb un 1,5%. Nosaltres estem molt satisfets de l'esforç que ha fet el govern en el sentit de controlar i equilibrar aquest dèficit i a la vegada retornar drets i llibertats.